I avui un parell de poemes. Un de l'Estellers, del nostre gran poeta, i un meu, que és un homenatge a l'Estellers. El primer és un poema, potser un dels més famosos de l'Estellers, el poema del pimentó torrat. I diu així: res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante, llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'expose dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres, en l'oli que té sal i ha pres un gust, una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloc els ulls i me'l fot. I ara, un poema meu, que és un homenatge a l'Estellers i que es diu així, a la manera d'Estellers. Res no m'agrada tant com les botifarres, però no tot és igual. M'agraden molt les botifarres de ceba negres com cal, i amb pinyons, si pot ser. Ja em poden contar les delícies i meravelles de les botifarres d'arròs, de fetge o de creïlla, d'ací i d'allà. Jo em quede amb les de la terra, les de Benifaratge o de Xàtiva, les d'Ontinyent, la Vega Baixa, Paiporta o Requena, o Benimodo, per bé que no menyspre en absolut les que fan un poc més enllà del Segura. Mansissa quan esclaten a la paella i l'interior es vessa i es torra i es queda cruixent, i el gustet que deixen en l'oli que suques amb el pa em recorden la infantesa, una de les poques coses bones que menjava en el col·legi de pobres on estudiava, perquè són això, un ric menjar de pobres. S'han de menjar a soles, entrepà, o amb faves, amb alls tendres, col i fins i tot amb pimentonets verds fregits, però mai, mai amb tomaca, que les amolleix i les desgracia. Ara per a mi són quasi tabú, menjar prohibit, però quan em passe per baix cama totes les prudències i recomanacions i aprete una botifarreta dintre un trosset de pa, tanque els ulls i evoque l'esclat de felicitat que m'envaïa els dies que en anar cap al menjador sentia l'oloreta d'aquelles meravelles sequetes i olioses de Xirivella.